El Pregoner, amb Francesc Andrés. La voluntat independentista planeja de nou sobre Escòcia. Els resultats electorals denoten que la voluntat de la majoria d'escocesos és ser guiats per un partit i una líder que posen un nou referèndum a l'escena principal del full electoral. 2 i 2 fan 4. Però des de Londres ja van dir que van tenir la seva oportunitat i que el proper referèndum serà a la següent generació, no la que ja va votar. Així que el debat està servit, i és que, per una banda, és lògic d'entendre que no es pot refrendar la gent cada 4 o 5 anys fins que surti el resultat que tu vols. Això és un principi democràtic, el d'acceptar les regles de joc. Però, per altra banda, també cal tenir-hi present que una d'aquestes regles s'ha vist modificada. Escòcia ja no forma part de la Unió Europea quan sí volia mantenir-se al bloc comunitari. Al referèndum del Brexit, la majoria d'escocesos va votar a favor de quedar-se, no de marxar. Però, un cop més, la democràcia s'imposa i la majoria de britànics va votar diferent. Per tant, la democràcia és acceptar el resultat global que de facto anul·la el fet democràtic dels escocesos que van votar en la línia contrària. Per tant, caldria deixar votar de nou a una comunitat que ja ha demostrat que pensa diferent i que se sent diferent? Sturgeon diu que sí, Johnson diu que no. I aquí veiem com és de fàcil modificar la democràcia per trobar-se en les seves grans mancances. Ja ho deia un anglès, la democràcia és el pitjor sistema de govern, a excepció de la resta que ja s'han inventat. Paraula de Churchill. Un tiroteig en una escola de Rússia deixa 9 morts, la Bracera. L'atacant va irrompre dimarts en un centre escolar de Kazan, va deixar almenys 9 morts, 7 joves i 2 adults, i també una vintena de ferits. El tiroteig va tenir lloc a l'escola 175 de la capital de Tatarstan, de majoria musulmana. Diversos estudiants van aconseguir escapar de l'atac saltant per la finestra d'un quart pis, tot i que la identitat de l'autor de la massacre no s'ha fet pública oficialment. Diverses informacions asseguren que seria un jove de 19 anys, exalumne del centre i registrat com a propietari d'armes. I Bèlgica també surt al carrer per celebrar el final de l'estat d'alarma. Berta Martínez. Les imatges de gent al carrer pel final de l'estat d'alarma no tan sols es van viure a Espanya. Bèlgica també ha tingut aquest pas endavant. El primer ministre Alexander De Croo ha establert un gran pla de reobertura estiuenca amb begudes i sopars a l'interior a partir del 9 de juny, juntament amb entreteniment interior amb un públic de fins a 200 persones. Cafès i restaurants van començar el servei a l'aire lliure el dissabte passat. El primer ministre diu que la següent fase depèn de mantenir els números de cures intensives sota dels 500 i ampliar la campanya de vacunació. El nombre de convidats a la vostra bombolla social interior augmentarà de 2 a 4. Al juliol i a l'agost es duran a terme altres 3 etapes. I a França, un operatiu contra el tràfic de drogues deixa un policia mort. Els fets van tenir lloc a Avinyó, al sud-est del país. La víctima de 36 anys va morir després de rebre 2 trets al pit quan intervenia amb 4 agents més en un conegut punt de venda de droga del centre del municipi. El presumpte autor dels fets està en presó provisional després que un company del policia mort l'identifiqués, tot i que continua negant la seva relació amb l'assassinat. Aquest cas ha posat en dubte el paper de la justícia francesa. Escoltem què en deia el primer ministre Jean Castex. On peut critiquer le contenu Podem criticar el contingut de certes decisions de la justícia. Recordo que hi ha la possibilitat d'apel·lar, però la realitat és que la nostra justícia està col·lapsada. Per això ens hem compromès a fer reformes profundes, augmentant un 8% del pressupost de la justícia per aquest 2021. Perseguirem aquest esforç a llarg termini. La resposta penal ha de seguir a qualsevol preu. Il faut à tout prix que la réponse pénale suive. Mentrestant, a Islàndia, l'erupció del volcà Fagradalsgarðurinn es converteix en un geyser.
L'erupció del volcà Fagradalsbraun, situat a la vall del Geldingadalur d'Islàndia i que va començar el passat mes de març, no ha cessat fins ara i a més actualment es compagina amb immensos geysers. Un espectacle de foc que per molts islandesos i turistes, ja que d'aquests geysers de lava arriben a mesurar centenars de metres d'alçada. De fet, un dels geysers més espectaculars ha arribat a fer 460 metres d'altura, segons informa l'Oficina Meteorològica Nacional. Déu-n'hi-do a Islàndia. Mentrestant, a Xipre s'estudia construir una estàtua a l'Aura de 40 metres. Espero que posi més fàcil amb els noms. L'objectiu en aquest cas és fer un monument que serveixi d'identitat per tots els xipriotes. Es posaria a la costa de Quirènia, on tindria de fons l'emblemàtica serralada. L'estàtua ja ha estat batejada com a noble camperol i busca celebrar i exaltar la noblesa interior de la gent comuna. Aquesta escultura seria més alta que el Crist Redemptor i que el cos de l'Estàtua de la Llibertat. I a Londres, una cosa que passa poc habitual, i és que ha estat rescatada una cria de balena. Diumenge passat, als afores de la capital anglesa, el riu Tàmesis va rebre la visita d'una cria de balena. Malauradament, va quedar encallada a una resclosa del riu i els veterinaris la van haver de sacrificar. Finalment, estava desnutrida i malferida, sense possibilitat de sobreviure sense la mare. L'animal estava desorientat i es dirigia en direcció contrària al mar. I també destaquem que Eslovàquia suspèn l'administració de la vacuna d'AstraZeneca, però la seguirà aplicant a aquelles persones que ja n'hagin rebut la primera dosi. La decisió arriba després de la mort per trombosi d'una dona de 47 anys que acabava de rebre la vacuna. I cauen els principals festivals d'Hongria davant la incertesa de poder fer grans esdeveniments aquest estiu. Alguns dels concerts habituals més destacats ja han anunciat que no tindran edició del 2021 perquè no hi ha prou marge per planificar. D'altres continuen a l'espera de les decisions del govern, que encara no ha comunicat la data de reobertura ni les condicions d'aquest tipus d'activitats. Aquest dissabte hi ha hagut eleccions a Escòcia. De fet, van ser dijous, però fins dissabte no es van conèixer els resultats. Unes eleccions que es perllonguen durant 2-3 dies i que han acabat traduint-se en un plebiscit a favor o en contra de la independència d'Escòcia. Nicola Sturgeon, l'actual primera ministra i líder del Partit Nacional Escocès, ha estat la clara triomfadora amb una àmplia victòria. Això sí, s'ha quedat a les portes d'aconseguir l'anhelada majoria absoluta. Judit Peñaranda, bona nit. Bona nit. Sí, així s'ha quedat a un escó només d'aconseguir la majoria absoluta en unes eleccions amb molta participació. N'ha obtingut 64, per tant s'ha quedat només a un dels 65 diputats, que és el nombre màgic. Però la pujada dels verds garantitza el recolzament a un nou referèndum independentista. El conservador ha aconseguit consolidar la segona posició amb 31 escons i els laboristes, que durant dècades s'havien imposat a Escòcia, doncs segueixen caient i queden en tercera posició i 22 diputats. Per tant, el reforç del vot independentista escocès ja anuncia un enfrontament entre Edimburg i Londres. Escoltem què en deia Nicola Sturgeon. Si acabem als tribunals, cosa que no vull veure, seria perquè tenim un govern del Regne Unit que es nega a acceptar la democràcia escocesa. I crec que seria una oposició inaccessible per al govern. Jo recolzo la independència. El govern del Regne Unit suposa la independència. Això és legítim, però les úniques persones que tenen dret a fer aquesta pregunta són els escocesos i la manera de fer-ho és mitjançant un referèndum. Les paraules de Nicola Sturgeon eren aquestes, Judit. Sí, la resposta de Boris Johnson ha estat que creu que celebrar un referèndum en el context actual és irresponsable i temerari. No és el moment, diu, de tenir una disputa constitucional ni de parlar sobre com fragmentar el país quan s'ha de sanar l'economia i s'ha de sanar junts. Això ho va dir a la localitat de Hartlepool, que és seu de la victòria més humiliant dels laboristes, i és que Anglaterra també estava d'eleccions aquest dijous i els conservadors han arrasat. El domini dels Tories als llocs tradicionals de l'esquerra, el que s'anomena el mur vermell del nord d'Anglaterra, que va ser conquistat per Johnson també gràcies al discurs del Brexit, ha submergit el laborisme en una profunda crisi i ha qüestionat fins i tot el seu nou líder, que és Keir Starmer. Així és com ho celebrava Boris Johnson des de Hartlepool. Escoltem-lo també.
Crec que el que mostren aquestes eleccions és que la gent vol un canvi i un govern que es focalitzi en ells, entregant aquest canvi. I és per això pel que s'ha treballat. Que avui tenim en Fernando Lozano, que és el director del Centre de Documentació Europea de la Universitat d'Alcalá. Buenas noches, bona nit. Hola, buenas noches, buena nit. Fernando, durante las próximas semanas y mesos sentirem a parlar del referèndum. Nicola Sturgeon insistirá, no sé si se dirá Boris Johnson. Bueno, efectivamente, los escoceses se sienten engañados, como ya hemos dicho en diversas ocasiones. Votaron en clave europeísta en su momento, cuando tuvieron que decidir sobre si se mantenían o no dentro del Reino Unido en 2014, y luego, bueno, pues se les hizo la cama. En definitiva, el resultado del Brexit fue nefasto para los intereses, pese a que en Escocia, pues una amplia mayoría, una mayoría de alrededor del 65% de los escoceses a favor de mantenerse dentro de la Unión Europea. Victoria que no deja de ser una victoria aficionada del Partido Nacionalista Escocés, un poco en el aire, ¿no? Las reivindicaciones del independentismo que seamos trenes eurófilos, es decir, los escoceses quieren. Y es una cosa muy curiosa, porque no sé si recordáis, en la ceremonia de despedida del Reino Unido, esa ceremonia por una banda de gaiteros escoceses, harto curiosa, ¿verdad? Ocurre, la jefa, la líder del Partido Nacionalista Escocés, sigue firme en su idea de, a corto o medio plazo, realizar un nuevo referéndum, convocar un nuevo referéndum. También es cierto que las élites escocesas, aquellas que abogan por la separación del Reino Unido y volver al redil de la Unión Europea, quieren que el proceso no sea tan caótico como ha resultado el Brexit. Es decir, consideran que su regreso a Europa tiene que ser un regreso estudiado, programado y meditado. Porque no olvidemos que para Escocia supondría, por así decirlo, pues un doble trauma, ¿no? Uno en sentido positivo, que es el regreso de Escocia a la Unión Europea, y otro en sentido, por así decirlo, negativo, que es lo que supondría su separación del Reino Unido. Pero bueno, es un tema muy complejo. Quizás no tanto el primero, más el segundo, porque estamos hablando de siglos de unión. Y por eso los líderes escoceses tienen claro cuál es su objetivo, tienen claro cuál es su meta. Su meta es volver a la Unión Europea. Ven que la juventud, la gente joven, la gente con espíritu europeísta, ecologista, está por la labor, pero también es cierto que reconocen de puertas para afuera que este es un proceso harto complicado, harto complejo desde el punto de vista técnico, desde el punto de vista jurídico, y que hay que hacerlo con calma y con determinación, sí, però con calma i con preparació. De fet, Fernando, a la prèvia ja es deia, de fet, contràriament de la història d'Escòcia, les enquestes ja deien que ara, a les Terres Altes d'Escòcia, que és potser un lloc més remot, on històricament s'havia volgut més la independència escocesa, ara són els partidaris de seguir units al Regne Unit, i que, i aquí no és d'estranyar, com va passar a Londres amb el Brexit, ciutats més cosmopolites o les ciutats més grans, que són Glasgow i Edimburg, precisament amb població més jove, era la que volia aquesta independència escocesa. Efectivamente. Aquí pues está pasando lo mismo que ocurrió en el Reino Unido, ¿no? Lo que pasa es que en el Reino Unido existía una mayoría conservadora, y esa mayoría conservadora fue la que condujo a la ruptura con la Unión Europea, y ahí en el cambio, en el caso de Escocia, pues la mayoría es la mayoría, como tú has señalado, francés, la mayoría cosmopolita, la que se concentra en las grandes ciudades, la población joven o de mediana edad, que ve, yo creo que medianamente claro, que Escocia en el Reino Unido ya pinta poco. La verdad es que su futuro lo ven encaminado hacia ese regreso tan anhelado y soñado hacia la Unión Europea. Claro, obviamente en Escocia también hay conservadores y claro, los conservadores quizás no tengan ese entusiasmo que manifiestan los jóvenes por el objetivo de mantenerse dentro del Reino Unido, pero sí que ven que esa separación, ese movimiento puede generar también mucho quebradero de cabeza. Como he dicho antes, como he señalado, claro, es que una secesión sería pues, lo que en Derecho Internacional Público denominamos un proceso de secesión de Estado. Claro, una secesión de Estados
no es algo que puedas resolver de la noche a la mañana. Es decir, si lo quieres hacer bien, requiere unos tiempos, unos plazos, una preparación, y en eso está ahora mismo, creo que el Partido Nacionalista Escocés está preparando el camino para granjearse el favor de buena parte de la población escocesa. Ya cuenta con el beneplácito, con el visto bueno de la mayoría, pero quiere que esa mayoría vaya más. Y luego, por otro lado, está tratando de, en la sombra, resolver e ir superando los principales obstáculos e dificultades técnicas que puede generar una separació, una secessió de ese tipus. De fet, Fernando, la Nicola Sturgeon ho deia en les seves declaracions, deia no vull anar als tribunals, no és la meva intenció, però sí que la posició del govern hauria de ser aquesta. Así es, porque ellos son conscientes, es decir, sus anhelos independentistas chocan con las dificultades técnicas que tiene el proceso y no quieren verse atrapados en una espiral de la que a lo mejor pues tardan en salir, sobre todo desde el punto de vista económico y comercial. Aunque Escocia salga del Reino Unido, pues hay un hecho que es inevitable, ¿no? Ineludible, y es que bueno, pues Escocia va a seguir manteniendo frontera con el Reino Unido y el Reino Unido seguirá siendo su socio preferencial, tanto a nivel económico como a nivel comercial. Por tanto, bueno, pues ya lo dijeron bueno, los propios eurodiputados escoceses cuando valoraron el Parlamento a sus colegas, a los que se quedaban allí, pues les solicitaron, les pidieron que dejaran la luz encendida para Escocia, que ya llegarían. I Fernando, ho dèiem al principi, també s'han quedat a les portes de la majoria absoluta, només per un escó, però diguem que el suport del recolzament dels Verds el tenen garantitzat. Sí, yo creo que el Partido Nacionalista Escocés tiene claro que plantear en un futuro a medio o largo plazo de nuevo un referéndum independentista, separatista, pues, tiene visos de salir adelante, tiene visos de generar el resultado que ellos esperan, ¿no? Otra cosa bien distinta es, claro, nos independizamos, votamos, ¿verdad? Vamos a referéndum, votamos que nos vamos del Reino Unido, vale, pero ¿y qué pasa al día siguiente? Este es el caballo de batalla, ¿no?, de los escoceses. Ellos han, por así decirlo, han sufrido en sus propias carnes lo caótico y incluso yo diría que esquizofrénico que ha resultado el proceso de separación del Reino Unido de la Unión Europea. Entonces han tomado buena nota, no quieren entrar en esa misma espiral, en esa misma dinámica. Por eso yo creo que esperarán a tenerlo todo bien cocinado para replantear el referéndum y para, obviamente, después de eso, solicitar su, por así decirlo, reingreso en la Unión Europea. Por lo tanto, no esperemos cambios importantes o sustanciales de esta perspectiva a muy corto plazo. Muy corto plazo. Quizás en 5 o 10 años el escenario sea otro. Y ahí sí, yo creo que sí que se podrá plantear de manera seria una cosa y la otra. Tanto el referéndum para lograr la independencia del Reino Unido como a posteriori pues, la solicitud de ingreso en la Unión Europea por parte de Escocia. Porque si no se produce una cosa, no puede producirse la otra. Es decir, el paso previo para que Escocia solicita su adhesión a la Unión Europea es necesariamente convertirse previamente en un Estado independiente. ¿De acuerdo? El mateix dia hi havia eleccions locals a Anglaterra. La Judit ho comentava al principi del tema, Fernando. Un dels fets més destacats va ser la victòria dels conservadors a Hartlepool, un bastió laborista des de feia més de 50 anys. Era una tònica, també es preveia que pugessin fins a 16 ciutats i districtes més els conservadors que els laboristes. La victòria ha estat aclaparadora i agradi o no agradi, per bé o per mal, el pes de la victòria de Boris Johnson al desembre del 2019 s'ha vist novament reflectit. Sí, bueno, y a mí no me extraña. La verdad es que es cierto que el Partido Laborista está atravesando el desierto, por así decirlo, ¿verdad? Tiene un problema de liderazgo importante, un problema que todavía no ha resuelto, hay que admitirlo. Su posición, la posición adoptada por el Partido Laborista durante la fase previa y posterior a Brexit, yo creo que le está pasando factura esa posición tibia. Yo creo que el seguidor, el partidario, el partido,
el militante del Partido Laborista no lo ha visto con buenos ojos, ha decidido quedarse en casa y ahí tenemos los resultados. Obviamente Boris Johnson está disparado, entre otras cosas pues porque está en la cresta, ahora mismo está en la cresta de la ola. Manda a las patrulleras al Mar del Norte para que entorpezcan que los buques de pesca europeos sigan campando a sus anchas, nos hace la puñeta, nos hace la 13-14 con la vacuna, ¿verdad? Y todo eso, bueno, pues hay una parte de la población británica a la que todo esto, hay que decirlo, le pone y le satisface. Y bueno, pues ahí están los resultados. No sé si has vist, Fernando, l'inflable de Boris Johnson a Hartlepool. No he tenido el gusto o la desgracia todavía. Tranquil, que fem arribar a Madrid en avió perquè el puguis guardar a casa teva, que, escolta, val la pena, tenir un Boris gegant, qui no voldria? Yo estoy por pediros que si sacan Boris Johnson de peluche me regaláis uno. Fernando, està fet. Escolta, i això està gravat. Si hi ha un mini Boris, jo em comprometo a fer-te l'arribar a casa. Me lo voy a poner en la cabecera, para que cuando me despierte toda la mañana ver que cualquiera en esta vida puede triunfar. Doncs escolta, ves-li fent espai. Acabem molt ràpidament, perquè parlàvem de Glasgow i Escòcia i també d'Edimburg, de les ciutats que eren més cosmopolites. Anem a la cosmopolita per excel·lència, que és Londres. No és cap sorpresa ni cap novetat que s'adicant Ravalidi Triomf a l'alcaldia de Londres, en una alcaldia que, vam comentar nosaltres la setmana passada, té poc pes i poca importància a nivell polític, però quedi dit que s'adicant a revalidar aquest triomf. Sí, así es. Bueno, es que, claro, una cosa es lo que ocurre en el campo, ¿verdad? Y otra cosa es lo que ocurre en las grandes ciudades. Pero es que esto no nos tiene por qué sorprender, porque en España pues, hay un fenómeno similar, ¿no? En las grandes ciudades se vota en una clave determinada y luego pues, en los pueblos, en los núcleos poblacionales más reducidos, más pequeños, pues se vota de otra manera. Es decir, y así es. Es decir, que en definitiva yo creo que los británicos, al igual que los españoles, tenemos claro que una cosa es en quién depositamos nuestra confianza para que dirija la nación. Y otra cosa bien distinta es quién queremos que nos resuelva nuestros problemas del día a día. Y eso lo hace el alcalde, no lo hace un gran líder. Entonces, cuando votamos en clave local o en clave autonómica, lo que estamos en definitiva es apostando, buscando soluciones inmediatas y cercanas. Luego, cuando lo hacemos en clave nacional, yo creo que ahí entran en juego factores quizás de tipo más ideológico, que de política cotidiana. ¿verdad? Y esto, pues obviamente, pues ocurre aquí en España y ocurre también pues en cualquier lugar de Europa. En Londres, pues la alcaldía de Londres, pues efectivamente, pues ha caído en manos de los que pues, los londinenses han considerado que era pues el mejor gestor. Fernando, muchas gracias por estar de nuevo en el Pregoner. Bueno, pues muchas gracias a vosotros, buena nit y espero hasta la próxima. El peluche de Boris. Te lo guardamos, lo reservamos. No te olvides. No me olvido. Una promesa es una promesa. Gràcies, Fernando. Venga, a vosotros. Gràcies, Judit. Adéu. Un moviment alemany que suposa les vacunes i el confinament o altres mesures aplicades pel govern d'Angela Merkel per contenir la Covid-19 està sent vigilat pels serveis d'intel·ligència d'Alemanya. Reben el nom de Gedenken. Però qui són? Què defensen? Per què són perillosos? Això ens ho explica l'Andrea López i la Maria Garrido, que és corresponsal de l'agència EFE a Berlín. Des de l'esclat de la pandèmia de la Covid-19 s'han registrat diferents moviments negacionistes arreu del món que han comportat, en alguns casos, mobilitzacions en contra de les mesures aplicades per contenir la pandèmia, entre elles les vacunes. A Alemanya, aquest moviment antivacunes i antimesures Covid rep el nom de Querdenken, que traduït vol dir pensadors transversals.
Querdenken és una iniciativa que diu manifestar-se per la pau i la llibertat, segons exposen ells mateixos al seu web. Es consideren un grup demòcrata i no extremista. Tanmateix, tenen forts llaços amb l'extrema dreta, despertant, per exemple, simpaties amb el partit d'extrema dreta Alternative für Deutschland. Se'l relaciona també amb altres moviments antivacunes, amb persones d'ideologia hippie, espiritualista, cristians evangèlics o fins i tot celebritats, però sobretot amb teories conspiranoiques sense fonament, com la idea que les mascaretes són mortals o que les vacunes provoquen una alteració a l'ADN. Va sorgir per primera vegada l'estiu passat i amb el temps ha anat guanyant reconeixement internacional, especialment després que una de les seves manifestacions a la capital alemanya acabés amb atacs a la policia i un intent d'assaltar el Bundestag, el Parlament alemany. Maria Garrido és corresponsal de l'agència FA Berlín i ha cobert diverses manifestacions de Querdenken a la capital alemanya. Ens explica des del terreny les seves impressions sobre el grup. El perfil d'aquestes persones és molt ampli. Jo he cobert 4 o 5 manifestacions negacionistes, dels quals estem parlant d'una analogia entre aquesta llei i la llei habilitant nazi de 1933, que va donar tot el poder a Hitler per manar sobre Alemanya, traient poders federals. Comparar-les, lògicament, és totalment demagògic perquè aquella llei imposava una dictadura, mentre aquí estem parlant de salut i d'una pandèmia mundial. Des d'aquest passat dimecres, aquest grup es manté sota vigilància per part de l'Agència d'Intel·ligència Nacional Alemanya, l'Oficina de Protecció de la Constitució, pel temor que es té que puguin deslegitimitzar l'Estat. Dit de manera senzilla, aquest moviment negacionista es considera un atac a les mesures preses per l'Estat a l'hora de contenir la pandèmia i pel fet d'atacar la Constitució del país es permet als serveis d'intel·ligència observar-los i recopilar informació sobre ells. Maria Garrido, des d'Alemanya, ens amplia aquesta última informació relacionada amb el moviment negacionista. Una de les últimes informacions que se sap del grup és que actualment la Policia Federal Criminal d'Alemanya està investigant com una llista de mort que està circulant per internet amb amenaces a tots els diputats del Bundestag, al Parlament, que van aprovar aquest fre d'emergència per activar totes les mesures automàtiques i unitàries contra la Covid. A més, l'agressivitat contra els polítics alemanys i sobretot els mitjans de comunicació ha anat augmentant durant la pandèmia i un 72% d'alcaldes a tot el país han set o insultats o agredits, sigui verbalment, cops, escopits, i també amenaces per les xarxes socials. Abans de Setmana Santa, Angela Merkel va assegurar que la situació alemanya era molt greu i va aplicar les restriccions més dures que s'han interposat al país des de l'inici de la pandèmia. Els arqueòlegs d'Itàlia creuen haver identificat el cos d'un socorrista mort a l'erupció del Vesuvi fa gairebé 2.000 anys. L'esquelet, que originàriament es pensava que era d'un soldat normal, es trobava entre uns dels 300 trobats a Herculà als anys 80. Carla Clua, bona nit. Bona nit. Què més se'n sap? Doncs, com dius, que segurament no es tractava d'un soldat habitual. Com dius, s'ha tornat a obrir la investigació sobre unes restes humanes trobades al municipi italià Ercolano després de l'explosió del Vesuvi de l'any 79 després de Crist i, segons aquests nous estudis, es podria tractar d'un oficial de la flota romana que va arribar al golf de Nàpols per ajudar en una missió de rescat que havia llançat Plini el Vell. El cos va ser descobert fa diverses dècades i es va arxivar fa 40 anys, però el director del Parc Arqueològic d'Ercolano, Francesco Sicano, l'ha tornat a destapar perquè podria ser molt útil per descobrir més detalls sobre l'operació posterior amb aquella erupció tan famosa. Què més se'n sap de tot plegat? Doncs el que se sap és que el cos que es va trobar era d'un home d'entre 40 i 45 anys, acostumat a fer activitat física i que estava en molt bon estat de salut, i des del principi es va considerar un simple militar, però ara sembla ser que no era només així. L'home es va trobar amb marques d'una armadura i una alforja que contenia petites eines de fusteria al costat, i al voltant de la cintura hi tenia un cinturó de cuir cobert amb làmines de plata i or. Al costat del cadàver, a més, també hi havia un feix de diners que corresponia exactament al salari mensual d'un pretorià en aquell moment. I cal dir que no hi havia pretorians en aquella zona, per tant, venia de fora.
La hipòtesi després de tot això és que es podria tractar d'un membre de la flota que va arribar per rescatar la població, però que va morir en l'intent de fer-ho. Tot vinculat a Plini el Vell, que no és un nom qualsevol dins la història de l'antiga Roma. Exacte, Plini el Vell era un comandant de la Marina Romana estacionat al port de Misenum i que precisament també va morir durant l'erupció del Vesuvi, com va corroborar el seu nebot Plini el Jove. Cal recordar que precisament l'erupció del Vesuvi és una de les erupcions volcàniques més cèlebres i catastròfiques de la història. Va afectar tota l'àrea entorn al Golf de Nàpols, amb moltes ciutats com Pompeia, Arculao, Plontis o Estàvia, però la més important, com que està quedat ara, és Pompeia, la més coneguda, i cal dir també que es manté com un jaciment inesgotable. No ens ha de sorprendre un descobriment com aquest a l'any 2021, perquè ja al mes de febrer d'enguany es va trobar una gran carrossa cerimonial gairebé intacta amb restes de matèria orgànica, fins i tot com pot ser fusta, i un any abans, el 2019, es va descobrir un termopòlium en condicions òptimes. Era un espai molt freqüent a la Roma clàssica en què servia menjar i beguda, és a dir, un antecedent del nostre fast food. Per tant, sembla ser que Pompeia encara amaga molts secrets. Déu-n'hi-do, la història que ha sorgit i que s'ha fet pública aquesta mateixa setmana. No sé si ens queda alguna cosa pendent, Carla. Jo crec que de moment podem dir això. Carla Clua, gràcies per ser una vegada més al Pregoner. Gràcies a vosaltres. Bona nit. Esteu escoltant El Pregoner. La Laura Fernández porta una ratxa increïble de times. Veníem del senyor aquell de les plantes que portava darrere l'esquena, de les vaques que salten perquè són felices. Un senyor molt peculiar, la veritat és que, escolta, qui porta plantes a l'esquena? Doncs mira, si aquell senyor es conegués, hagués fet un pregotemps, l'hagués posat i l'haguéssim pogut etiquetar. Exactament, això et dic. És que no només m'hagués fet la secció a mi, hagués fet la secció a la Berta... T'hem de canviar, ara et canviaran el micròfon perquè crec que no t'estan sentint. Ai, ostres, anem a canviar, no passa res. Coses al directe, que se'n diu? Ara sí. Ara? És la màgia de la ràdio. Aviam. A veure, Ui. prova. Ho intentarem, Sense tocar cables. Sense tocar... Ara sí. Què tal, nois? Així bé? Diu que sí. Bueno, doncs anem a explicar les coses des d'aquí, més a prop de vosaltres. Com esteu? Arribes bé o no? Sí, crec que arribo bé. No pateixis. Laura Fernández, clar, és que està abraçant la taula de l'estudi, és una imatge... Estic abraçant el Pregoner, no? Una mica a Plini el Vell, aquesta escena. Bé, doncs, si la setmana passada ja parlàvem de com deies, un home molt peculiar belga, doncs aquesta setmana tornem a parlar d'un home peculiar belga. Sí, és que no ens estem, els belgues ens estan donant unes notícies contundents, no?, per aquests dies. I oi que jo us volia començar a plantejar la secció, preguntar-vos com molts de nosaltres, molts cops, ens llevem amb molta motivació, oi que sí? Sí, escolta, bueno, ja... Jo més que a la nit. Més a la nit, bueno. D'allò que en dius, hi ha gent amb tanta energia pel matí que es lleva i és capaç de menjar-se el món, no? Seria capaç de canviar el món. Sí, escolta, hi ha gent que el món se'l menja abans d'ell de sortir del llit, hi ha les dues coses. Doncs aquest Però tu home... et parles del perfil número 1. Sí, perquè aquest home no només s'ha llevat amb energia, perquè òbviament parlarem d'un pagès belga, perquè ja de per si els pagesos tenen molt bona energia pel matí, sinó que no només ha vingut per menjar-se el món, sinó una mica per moure'l. Per moure'l una miqueta. Què ha passat, Laura? Escolta, què ha passat? Què ha fet? Què ha remogut? Doncs ha remogut cel i terra una miqueta, podríem dir, una mica de cel i terra. Doncs bé, per activa o per passiva, òbviament aquest home doncs, surt pel matí, va a feinejar, no?, pel matí, surt amb el seu tractor tan feliç per la vida i molt motivat, havia de fer la seva feina com de costum i el món ha canviat. La seva feina ha fet canviar el món. Per què? I és que sense voler-ho ni buscar-ho ha envaït França. Com que ha envaït França? Mira, canviem de micro. Ui! S'està posant seriosa la cosa, li estan canviant el micròfon. És molt divertit això,
Un pagès belga envaeix França. La Laura ha fet una intro de 45 minuts per dir... S'ha aixecat amb molta energia, Cesc. Sí, això, per dir-nos que un pagès belga amb molta energia ha envaït França. Si no t'ho creus, no ho fas, però si tu li has convençut... Clar que sí. Avui conquereixo un país. Jo crec que vam inspirar-lo... Sí, un llibre. Vam inspirar-lo amb el reportatge la setmana passada de Napoleó i va dir, va, anem a envair França, no? Va venir de Waterloo el pagès i va dir, escolta... Bueno, aquí. Me'n deuen una. Fora bromes, anem a explicar què ha passat. Què ha passat, Laura? I és que em direu, però com ha envaït un pagès, ha envaït tot un país que és França, no? Doncs molt fàcil, només ha mogut una pedra de 2 metres i 20 centímetres. L'ha mogut 2 metres, la pedra mateix 2 metres. No, l'ha mogut 2 metres. Ha mogut una pedra 2 metres i amb això ha conquerit un país. Que n'aprenguin aquells que fan guerres amb molt de recurs humà i material, amb una pedra ja ho És que no cal gaire cosa. Sí, és que el que vas pel carrer, es troba al camp, és que una pedra, canvia-la. molts governs es gasten molts diners en defensa, que no cal. És que no cal. Que n'aprenguin. Que n'aprenguin, home. Bé, això... com deia, fora bromes, podria haver provocat un conflicte internacional que finalment no ha passat, Com heu pogut veure en les notícies, no hi ha hagut un conflicte internacional. I és que la pedra en qüestió que ha mogut era amb una xifra gravada justament del 1919, és l'any en què es va plantar aquesta pedra, no? I pesa aproximadament uns 150 quilos, que ja per això dic... Que es va llevar amb energia i va esmorzar molt bé, Molta energia. És com un bon esmorzar de pagès, té molta energia, La forquilla, si és que aquí ja ho fem bé. Una raqueta d'aquestes d'entrecot ben sucoses, no? I bé, ni més ni menys, una fita que marcava justament la frontera entre França i Bèlgica, que es va acordar en el tractat de Courtrai, això m'ho direu bé vosaltres, Courtrai, el 1920, i que 5 anys després... Courtois? Courtois no, No, Courtois, el porter no. Courtrai. Courtois. Veus, ho he dit bé? Courtois, depèn d'on vinguis. Doncs això, 5 anys després de la derrota de Napoleó, de la batalla de Waterloo, no? D'aquí parlàvem, Veus com l'ha inspirat el nostre reportatge? Doncs bé, ja em preguntareu, però per què ha mogut la pedra? Per què? Doncs l'home diu que la va moure, per què? Perquè havia de passar el seu tractor. La pedra molesta, doncs la pedra la treu. Clar, i dic, hosti, he de passar per aquí, hi ha una pedra, igual que vas amb el cotxe, pues has de moure la pedra. Pues he decidit moure la pedra. Doncs bé, alguns veïns malpensats creuen que volien garantir les seves terres en comptes de voler passar el seu tractor tranquil·lament i ja està, no? Però bueno, sempre hi ha... Si és un poble petit, sempre es parlen aquestes coses, no? No, en realitat va voler fer això? Doncs no, aquest home va voler passar el seu tractor i ja està. El que no sabia el propietari, però, era això, que va moure la roca, que des de fa 2 anys porta un geolocalitzador que deixa constància de la seva posició exacta. I què va passar? Doncs que una associació francesa d'amants de la història local, doncs, que passejava per aquesta zona, va donar l'avís que hi ha hagut un canvi. I clar, aquest bon home va haver de donar les seves explicacions de ei, no he volgut conquerir res, he volgut només veure aquesta pedra, que no sabia que tenia un geolocalització. Mira, la tecnologia. No, la tecnologia, hi ha una pedra, és que avui en dia ja no saps on anirem a parar. Però escolta, és que em sembla curiosíssim, del geolocalitzador. Doncs bé, tranquils. No podem moure ni una fulla. Tranquils, la malesa, però, lluny de provocar un incident diplomàtic, ha quedat en una anècdota que es resoldrà aviat, tant per la part belga com per la part francesa s'ho han pres molt bé, amb ironia, i que tampoc cal que un incident sigui un problema d'estat, Ara, jo penso com la Berta. Qui diria que hi ha pedres que porten geolocalitzadors? Escolta, mireu per on trepitgeu i davant del dubte, Laura, Cera, sí, doncs que ens ho resolguin els Reis. Royal family! 1, 2, 3, 4, 5. Fingers, king, finger, where are you? Els Reis són els que han de respondre. Sí, ens agrada molt la teva sintonia. Ens encanta. Està molt bé la vostra coreografia. Jo estava pensant en la teva mare, Francesc, que li agraden molt les pedres i que a més té molta força, i és que m'he imaginat enduent-se la roca cap a casa. No ho sé. Potser més el meu pare se l'hauria endut a casa, la roca. I l'hauria col·locat, encara que no hi hagi lloc, no en tinc cap mena de dubte. Anem a parlar de la teva ídol? Sisplau, que està molt trista. No, jo crec que no tant, Home, la tia s'ha llançat a fer una línia de cerveses, no ho sé. Per oblidar. He anat recollint... Saps a què va la gent al bar? A socialitzar o a oblidar? A ofegar les penes. Clar.
He estat recollint tot el que m'heu passat, que és molta cosa, estic molt contenta perquè és una secció col·laborativa. La fem entre tots i totes. Però bé, escolta, parlem de la reina, us porto un vídeo de fet per aquells que ens seguiu per tele, perquè l'havíeu de veure, heu de veure que està bé, que s'aguanta dreta, que està molt guapa, perquè és que la tia, amb els anys que té, està estupenda. Què passa? Que he descobert una cosa que no coneixia, que es diu State Opening of Parliament, o el que seria el mateix, cerimònia d'obertura del Parlament del Regne Unit, que és el que podem veure ara en imatges. Recupereu-nos, si ens sentiu per ràdio, a través de les xarxes socials del pregoner. Què ens interessa saber d'aquest State Opening? Doncs que és un esdeveniment anual, passa cada mes de maig, és el que marca una mica l'inici de la sessió del Parlament del Regne Unit, es fa a la Cambra dels Lords i, evidentment, compta amb un discurs de la nostra reina. La reina actual, Elisabet II, pels que vagin més perduts, que, de fet, com a anècdota us explicaré que ha obert cada sessió del Parlament de Westminster des del seu accés al tron, que no tro, però va haver-hi 2 anys que no ho va fer. Van ser el 59 i el 63, que és quan estava embarassada del príncep Andreu i del príncep Eduard. Els he catalanitzat perquè no ho sé, no seguim una línia concreta amb aquestes coses. Parlant de línies, parlem de cerveses. Va, què ha fet? Aviam, jo he de dir que camina prou bé i prou recte, tenint en compte que deu portar una temporadeta tastant barreges, fórmules. No és una novetat que la família reial britànica estiri els destil·lats, l'elaboració de destil·lats. De fet, per exemple, així com a exemple de la història d'amor recent de la família amb els destil·lats, veiem que el príncep Carles, no ho diré bé avui, no em sou res, escolta, com es nota que no m'he llevat amb energia. Veus? Com el belga. El príncep Carles fa un any o així va treure al mercat, perquè ens entenguem, una ginebra, i ara és la reina la que tira endavant 2 varietats d'una cervesa. Una cervesa que en aquest cas estarà elaborada a partir d'herbes cultivades als jardins de Sandringham House, que és una finca propietat d'aquesta senyora, no de la família, però d'ella, perquè ella és la reina per alguna cosa, que està a Norfolk. Busqueu el mapa, jo us explicaria, però millor que ho busqueu, que acabareu abans. La cervesa es dirà Sandringham, i tu, Francesc, que en saps aquestes coses, hi haurà 2 varietats. Quines té? Una varietat anglesa amarga filtrada en fred, jo no m'he entrat de res. Sí, bona. I la que a tu t'agradarà, que serà la varietat forta, que és una Golden IPA. Aquesta està bé, Molt bé, Queen, ostres, li va a la marxa. Què has de fer si vols la cervesa de la Queen? Envia un correu. No. Hauràs d'anar fins a Sandringham, fins a Norfolk. Com el duc, quan et deixin. Com l'antic duc de Sandringham, clar que sí. Clar. Hauràs d'anar allà i hi ha una botiga de souvenirs que hi ha molt a prop dels terrenys, la podràs adquirir, són ampolles de mig litre, i... No, de mig litre. M'he flipat jo ara aquí. 500 mil·lilitres, quan són? Mig litre? Sí? Sí. Molt bé, Laura, ben calculat, sí. Per no cagar-la amb el preu, he fet la conversió prèviament de les 5 lliures i mitja que val cada ampolla, que són 6 euros amb 37 cèntims. Així que ja ho sabeu, el proper viatge que fem a Anglaterra, si voleu, a Sandringham. Ens apropem a Sandringham. I res, així molt ràpidament, només us volia explicar que la Kate i en William s'han estrenat a YouTube, han obert canal de YouTube que té un nom molt original, que és The Duke and Duchess, com es diu, Laura? The Duchess. The Duchess of Cambridge. Tenen 500.000 subscriptors, que no està malament tenint en compte que les Spice Girls, per exemple, en tenen 900.000. He buscat Rosalia, que té prop de 8 milions de seguidors, que dius, home, doncs déu-n'hi-do, pobrets els ducs de Cambridge, no? A poc, que la Kate està aprenent. Clar, a poc hi va una lletra, però és que Adele en té 23 de milions de subscriptors. Parlant de gent molt famosa. Home, però i ells no són famosos? No, s'està confonent. Acaben de començar. I els altres són famosos als Estats Units. Els Estats Units no tenen aquesta... A part de la... Són molts. De la pròfuga de la Casa de Reial, no en coneixen més allà. Aviam, jo no pensava parlar d'ells, però ja que treus el tema, Francesc... No cal. Els pròfugs són... Escolta, Adele és millonment coneguda. Fins i tot la conec jo. Imagina't, és com The Beatles, ja gairebé. Els que no entenen perquè, clar, ja no canten. Res, la qüestió és que és a mera la nova estratègia dels ducs de Cambridge a nivell d'imatge, no? També per controlar una mica què es diu, de què es parla sobre ells, etc. També han canviat el nom d'Instagram, ara és Duke and Duchess of Cambridge, abans era Kensington Royal, i
Últim apunt, ja que parlaves de la Megan, que sí que te'n mories de ganes, t'ho feies a sobre, Francesc, que l'Arxi va fer 2 anys l'altre dia, el 6 de maig. Segueixo pensant que és un nom d'esquirol, em sap greu, però em recorda la pel·lícula aquella dels esquirols i cada cop que dieu Arxi a mi em ve l'esquirol aquell al cap. Escolta, doncs, per molts anys més el nen de la Megan. I per molts anys el de Queen. Per més encara, que ha d'arribar mínim al 100. Ja està? Sí. Anem a fer pregotemps? Som-hi. Pregotemps. Arxi. La secció es diu Temps per a tot, però ja pràcticament es passa a dir-se Ningú li diu així, ja. Ara ja és el pregotemps, és la secció més famosa i més coneguda i més participativa després de la joia de la corona, que, escolta, s'emporta la palma. Berta, què? Què? Estem fotuts, si és la més participativa? No, és broma, que jo accepto totes les vostres propostes i jo estic encantada. És que pregotemps té ganxo, eh? Home, és el millor hashtag que hem tingut al pregoner. Jo acabaria... En el pregotemps li diu ja en el programa a Laura. Clar, és que ja t'equivoques quan una cosa ja ho peta tant, saps? No, és que és natural i mira, les coses van evolucionant i evolucionem cap a bé, cap a bé. Jo crec que hauríem d'acabar temporada amb un rap de pregotemps o alguna cosa així. Sí, la Laura Fernández se'l prepara. Vinga, Laura. Si ha d'anar com el de la Jessica Albiach, no, eh? Abans d'anar a la lluna. Escolteu, el temps, així, literal. Doncs escoltem, continuarem amb aquestes temperatures molt agradables, màximes de 22, mínimes d'11. Atents, perquè a finals de setmana podria ploure, divendres, atents, alguns ruixats, i continuem amb aquesta inestabilitat de sol, núvol, però escolteu, no està malament, no? No està malament. Mentre no plogui el cap de setmana, però ja m'has xafat el cap de setmana, Berta. Si em dius que ara plourà el del divendres endavant, no? No, divendres. Pot ploure. ¿Només divendres? Divendres. Bueno. És un riquis el cap de setmana. Bueno, lo pasamos. Exacte, i ara ja anem a la xitxa, al contingut, el que esteu esperant. El hashtag pregotemps. No, home, no t'avancis, això ho fem per tancar. Que és més informal, és broma. No, perquè ja que els oients no us animeu, encara, perquè esteu molt vergonyosos, us compartim algunes de les imatges que els pregoners han compartit per aquesta secció. Aleshores, a veure si la primera imatge, si no us la vaig explicant, doncs uns pèsols de la Judit, que quina llàstima que no està aquí, que ojo, a mi no m'agraden els pèsols, però aquests pèsols me'ls menjaria. Són dolcets. Sí. Se l'ha currat la foto també. És que això no és just. No es pot competir amb això. Ui, aquesta foto... És que aquí hi ha nivell. Després ens ha arribat també un roser en molt bon estat de la casa de Francesc i de la Judit. Gràcies. També us he portat una imatge. La setmana passada vam fer una secció descriptiva. Doncs avui, aquells que esteu veient-la per televisió, podreu veure aquell camp que vam descriure amb els pipiripis, si no una xerrada que explicava la Judit. I què més, Cesc? I aquesta imatge de les llunes, cortesia del Cesc, que no és que ell hagi fet... jo, ho reconec. La imatge, sinó doncs, que amb una càmera fixa han anat fent tot el traçat de les diferents fases de la lluna. Escolta, molt interessant. A mi m'ho va semblar, vaig dir, mira, per la Berta. Exacte. I aleshores, com que vam dir que nosaltres faríem el diagnòstic, avui no farem el diagnòstic, però tinc aquí 2 plantetes. Home! Això en directe, Veus quan he dit que això era un next level? Cortesia de la casa del presentador i de la Judit. I escolteu, només perquè sapigueu com a curiositat, sabeu que Arce en català és auró? No. No ho sabia. Auró. Jo tampoc. Escolta. Arce del sirope, No, la planta japonesa que tens davant dels teus ulls. Es diu Arce, això? Sí, el sirope és una altra cosa. No sé ben bé... No, sirope també està bé. Doncs juraria que es diu auró. Això és una planta, un arbre japonès, que n'hi ha de moltes modalitats, aquesta n'és una d'elles. Molt bonic. De fulla perenne, no perenne, de fulla caduca, i que fulla petita. A l'octubre això cau i després torna a créixer i canvia de color en funció de les estacions. Sí, ja té colors diferents ara mateix, eh? Sí. No veu clar cap on anar. Maquíssima, I després uns cactus que, aquells que us animeu i que vulgueu passar per la consulta del pregoner, parlarem dels cactus. Perquè ara amb tanta pluja, atents, perquè passa factura, i com se us podreixin, potser no hi ha volta de full. I, per exemple, n'hi ha un que té flors, aquest cactus, que la gent pot pensar, home, si el cactus fa flors, potser l'hem de regar més? No.
No. Ara ja més que suficient amb la que està caient. I escolteu, avui us haig de parlar de 3 coses rapidíssimes. Google ha tret una opció, ha fet una... Bueno, va fer, és que aquí anem amb retard, perquè tant de Mart no em dóna temps d'explicar-vos-ho tot. Google va fer una actualització de la seva aplicació de Google Earth, i ha aplicat una funció nova, que és un time-lapse, amb 24 milions de fotografies de satèl·lit i en què es veu el que seria l'abans i el després, el típic abans i després de mobles, de coses així, doncs del planeta, del nostre planeta, de com la petjada dels éssers humans està afectant en el nostre planeta i sobretot podem veure l'abans i el després de com afecten els canvis forestals, el creixement urbà, l'escalfament, les fonts d'energia i, escolta, alguns articles diuen que la fràgil bellesa del nostre planeta. 20 segons. Res. Alguns titulars també diuen les imatges inèdites del braç robòtic del Perseverance a Mart. Perquè cliquis, com et quedes? Doncs em fa ràbia perquè queden 5 segons, t'he de dir gràcies a Déu i ens quedem amb la incògnita del Perseverance fins la setmana vinent. Déu-n'hi-do.